La política és plena de moments impactants. Però de vegades, les coses canvien. Què passaria si un dia, de sobte, la teva parella perdés la memòria? Artur, sóc jo, l'Alícia. Quina Alícia? I 2 anys de la teva vida desapareguessin, com si mai haguessin existit. Artur, aconseguiré que et tornis a enamorar de mi. Jo? Enamorat de tu? Impossible. Inspirada en fets reals. Alícia, pactaré els pressupostos amb tu. Alícia, em ficaré a les estelades al cul. Perquè tothom pot tenir una segona oportunitat. Artur! Reacciona! Del guanyador d'unes eleccions, Artur Mas, i de la guanyadora Una vegada vaig guanyar una panera de Nadal. Alícia Sánchez Camacho, alguna cosa per recordar. I pròximament, la història d'un president que va prometre crear llocs de treball durant el 2013 a Lo Imposible. Artur! Ai, perdó, no va agafar-ho de la solapa. Ets tonta, Alícia.